dia som en Marc Vidal, el Bernat Millet i l'Amanda Bernal, codirectors del Festival de Fotografia Lumínic. Des de 2018, que vam iniciar l'activitat com a associació, organitzant a Lumínic el primer Festival de Fotografia de Sant Cugat del Vallès. Vam començar a Lumínic amb el motiu de satisfer una necessitat de consum cultural a la ciutat i en específic amb la fotografia. A Lumínic ens centrem en la promoció, l'edició i la difusió de l'art fotogràfic. Defensem la fotografia en totes les seves vessants i ens encarreguem de defensar els autors i les seves obres per donar-los un cert prestigi. Lumínic som una plataforma de fotografia que organitza un festival de fotografia a Sant Cugat del Vallès, però també som una editorial de fotografia. Busquem publicar treballs de diversos autors. I a part també som una galeria des d'on volem crear una cultura del col·leccionisme que pràcticament està inexistent al nostre país. Doncs és evident que el futur de la cultura és incert, per parlar en termes que s'estan utilitzant aquests dies, però justament nosaltres el que pensem és que com a gestors i gestores culturals hem de treballar i creure en la cultura com a un motor de creixement personal i social. Aleshores, dins d'aquesta incertesa hi haurà un moment en el que el Covid desapareixerà, però la cultura, l'art i la fotografia continuaran existint. Recuperant una frase que va dir ahir Antonio Ariño i que a nosaltres ens agrada molt, és plantejar-nos quin és el lloc de l'art al cor de les persones en un moment o en uns moments de tanta incertesa i patiment. Més enllà d'això, també, tot aquest panorama ens està obrint un nou paradigma que ens planteja noves dinàmiques, noves formes de relacionar-nos entre nosaltres i el repte aquí també és poder veure tot això, reconèixer-ho i integrar-ho, i per tant continuar treballant per la cultura, per l'art i per la fotografia. Per nosaltres l'art són moltes coses, però l'art i la fotografia són sobretot una forma d'expressar, de forma lliure el que vol transmetre cada autor. Sigui molt transcendent aquesta recerca de l'autor o senzillament una recerca banal. La definició de l'art ha de ser per nosaltres el menys excloent possible, ja que hi ha moltes formes d'entendre l'art i d'expressar-lo. Potser la definició que més s'ajustaria al que per nosaltres és l'art és tot allò que ens posem d'acord que és art.